Nosaltres des de la Fundació Tenis Barcelona duem a terme el programa Tenis amb Valors, que és una activitat que nosaltres fem per nens, nenes i adolescents en risc d'exclusió, per tal de poder apropar el tenis com una activitat més lúdica i que a través dels seus valors puguem millorar la qualitat de vida d'aquests nens i nenes, no? I el seu benestar físic i emocional. Treballem amb el Casal dels Infants, igual que treballem amb altres entitats de referència en el sector d'infància i adolescència a Barcelona i fora de Barcelona, a l'àrea metropolitana, com és el cas de Santa Coloma. La col·laboració amb Tenis amb Valors ha estat tot un èxit. Vam començar ara al maig del 2022 i bueno, va sortir la proposta també de donar-li continuïtat a l'estiu i la veritat és que ha estat tot un èxit, sobretot pel que fa a l'acollida per part dels infants, que ho estan gaudint moltíssim. Han estat participants un total de 72 infants, d'edats des dels 6 fins als 12, i estem desitjant que arribi al setembre per poder donar-li continuïtat a aquest projecte. Fem que el tenis sigui un esport més democràtic i que puguem ser capaços d'ensenyar tenis i ensenyar valors a través del tenis, no? L'acompanyament de l'esforç, la superació, el que li diuen el fair play, no? Ser honest amb el teu rival, si una pilota entra o no entra. Pensem que la pràctica de l'esport és un tema superimportant per transmetre tot el que té a veure amb treballar en equip, amb cooperació, i amb tot això el que hem anat fent és promoure hàbits saludables.